Una desena d'infants, acompanyats de les seves famílies, van participar aquest cap de setmana a la primera matinal de jocs de taula a la Biblioteca Josep Picola de Sant Joan de les Abadeses, on van poder conèixer un gran nombre de propostes, jugar amb la resta de participants i fins i tot intercanviar jocs. Que la gent jugui amb jocs col·laboratius i a vegades tu no tens l'oportunitat de conèixer-los i els compres una mica a cegues. Llavors, una manera de que els nens coneguin jocs i que els coneguin diferents, doncs és fer aquestes matinals. Aquesta és una oportunitat per conèixer més jocs i fomentar diversos aspectes com l'aprenentatge, el treball en grup o el llenguatge. Perquè hi ha moltes famílies que una vegada han utilitzat aquest joc, després ja no saben què més fer-ne i quan els nens són més grans tampoc els interessa. Llavors nosaltres això ho veiem com una oportunitat, perquè tu no sempre tens la possibilitat de veure jocs diferents, de provar-los, de veure si t'interessen i també si són adequats a les diferents edats. I un dels objectius és, doncs, bueno, cada dos mesos o així, fer una matinal dedicada a jocs de taula. Però perquè els jocs de taula també fomenten l'aprenentatge, són enriquidors per tots els que juguen, jugar de manera col·laborativa és bona, també és veritat que practiquen el llenguatge i, per altra part, aprenen que no sempre es pot guanyar ni sempre es pot perdre. La previsió és que la proposta es pugui desenvolupar un cop cada dos mesos a la mateixa biblioteca i aplegar nous participants.